I la pregunta és molt senzilla, la pregunta va més en línia de per què en aquest moment els vostres projectes culturals d'abast, de dimensió cinematogràfica, distribució, producció, difusió, etc., us plantegeu la recerca de finançament de patrocini o de mecenatge, per què just en aquest moment? I què veieu més enllà del finançament pur empresarial dins les empreses? Quan us enfronteu al món de les empreses, si passeu tota aquesta fase que ens ha explicat la Maite, no? Una darrere l'altra, i arribeu al final a aquest procés de, entre cometes, acceleració, d'acompanyament i tal, us trobareu amb un entorn d'empresaris o de directius d'empreses que estaran receptius o no, i caldrà que defenseu què hi veieu més enllà, més a banda de les bondats del vostre projecte, que caldrà que interlocuteu amb ells sobre què espereu de les empreses més enllà del finançament empresarial. El nostre projecte que té, doncs, aquest any nosaltres farem la 16a edició nominal del festival, però realment el festival va tenir un trencament, un canvi de direcció, i realment la direcció contemporània és des del 2011. No? Donat que és un festival no sé si perquè és un festival de drets humans, però vull dir que es pot entendre d'alguna manera doncs, que la gestió fins ara s'hagi portat d'una manera bastant voluntarista, diguem, una mica amb un gran convenciment, amb un gran compromís del fundador, d'alguna manera, o qui va agafar el testimoni d'aquest projecte, i que, a veure, que no és ningú que tingui una experiència de gestió, l'ha anat adquirint i ho ha anat adquirint amb una entrega veritablement admirable que ha permès que amb molts pocs recursos doncs, encara haguem arribat ara doncs, a la 7a edició d'aquesta nova temporada. Jo no hi era, jo vaig entrar l'any passat, vaig entrar perquè en els últims anys doncs, ja s'ha començat a instal·lar una mica i a obtenir recursos fins al moment públics, per tant això ha anat permetent doncs, que es vagi contractant una mica amb gent. Jo vaig entrar l'any passat per dirigir-ne la producció. Jo vinc del món audiovisual, precisament, més de la producció, de la comunicació audiovisual, de la producció de documentals, etc. He tingut empresa productora pròpia, per tant aquí jo puc aportar un model estratègic doncs, diguem, més professionalitzat. No? Per tant, d'alguna manera, vaig veure que de seguida el projecte necessitava un projecte, refer-se d'alguna manera. Per tant, aquí vaig a la teva intervenció, diguem, és el lloc, estem, em sembla, al lloc adequat en el moment adequat, perquè necessitem impuls. Vale? O sigui que, per tant, nominalment, a més, també estem on hem d'estar. Un lloc que sembla que s'impulsen els projectes. A partir d'aquí, doncs, això, és que jo vaig dir, bueno, aquest any que ve hem de fer, l'any passat vaig entrar fent la producció, aquest any coordino i llavors dic, bueno, aquí el primer que s'ha de fer és un projecte. Tinc molta esperança que ens ajudeu a fer aquest projecte. És evident que fins ara, doncs, com deia, els recursos s'han gestionat com s'han pogut i han vingut del sector privat, del sector públic. Entenc perfectament que nosaltres tenim també un diamant en brut, vull dir, nosaltres tenim un festival en el que el cinema com a factor cultural és molt important, però el contingut, en quant a drets humans, em sembla que té un potencial, sobretot a Barcelona, imparable, que pot tenir una audiència bestial, només posant les coses sobre una mica ben ordenades. Aquesta és una ciutat solidària, és una ciutat entregada, és una ciutat en què hi ha un públic molt sensibilitzat i entenem que les empreses també. O sigui que, per tant, a les empreses, doncs, en principi, hem de definir com definim aquest pla financer i de màrqueting, doncs els hi demanarem algo tangible, però entenem que elles poden obtenir també un reforç amb valors de drets humans i de solidaritat que els hi serà molt, molt atractiu. I a partir d'aquí, doncs ara per mi és encara massa d'hora per dir què és el que esperem que des d'aquest punt de vista puguin aportar, però estic segur que hi haurà 50 possibilitats de col·laboració. Nosaltres som l'entitat que hi ha darrere del cicle Gaudí, l'Acadèmia del Cinema Català. Som molt visibles un cop a l'any amb els Premis Gaudí, que és un projecte finançat amb patrocinadors i amb subvencions, amb més pes dels patrocinadors que de les subvencions,
però des de fa 3 anys vam iniciar un altre projecte que es diu el Cicle Gaudí, i el Cicle Gaudí el que intenta, o el que va detectar, va ser que és fantàstic tenir uns premis nacionals de cinema, però necessitem que aquest cinema català que premien els premis arribi al territori. Hi ha molts municipis al territori de Catalunya que no arriben, que no tenen accés a aquest cinema en sala de cinema. Per què ha tancat la sala de cine del poble o de la ciutat? O perquè la sala de cinema més propera no programarà mai cinema de producció catalana. I una mica el que intenta el Cicle Gaudí és anar a omplir aquests buits, portant cada mes una pel·lícula de producció catalana en una xarxa que en aquests moments està en 50 sales. Per què estem aquí avui i ara i per què és el moment on ens plantegem la necessitat d'entrar patrocinadors i mecenes en aquest projecte? Hem fet una primera fase on l'expansió ha sigut exponencial en 3 anys, hem passat de 12 a 50 sales i ara ens enfrontem a una nova etapa. I la nova etapa és arribar a les 100 sales, les 100 ciutats a tot Catalunya que programin el Cicle Gaudí, i per això necessitem un nou model de finançament. Fins ara el Cicle Gaudí ha estat majoritàriament finançat a través de subvenció i la subvenció, com deia la Maite al principi, ha arribat a un topall, no només per un tema del context polític, sinó per un tema de lògica de finançament de projecte, i és el moment on tenim ganes de buscar un model de finançament sostenible que diversifiqui les fonts d'ingressos. I com deies abans, la voluntat no és només trobar aquests ingressos amb els patrocinadors, sinó explicar que el Cicle Gaudí té 2 valors molt importants. Té un valor que és el valor de la proximitat, és posar el pes i posar la llum sobre la producció de cinema pròpia, i igual que ens sentim orgullosos de la nostra literatura, del nostre teatre, de la nostra dansa, que ens sentim orgullosos del nostre cinema a nivell col·lectiu, i té un impacte en territori molt important, perquè al final el Cicle Gaudí ha acabat sent el catalitzador de moltes altres coses que passen en aquests municipis. Són municipis que han perdut la sala de cinema, de cop obre la sala, comença una programació cultural catalana i passen altres coses. Per tant, en els patrocinadors busquem aquesta complicitat de transformació social del territori a través del cinema, que al final és el que intenta el Cicle Gaudí. Gràcies. Doncs el Galacticat és un festival, és un festival de cinema, però sobretot és un projecte de territori. Nosaltres fem el festival a Tàrrega i tenim 6 anys, som molt jovenets i sobretot tenim poca gent. El fem entre uns quants amics, dedicant-hi moltes hores, dedicant-hi molt esforç i molta passió. I el futur del festival, l'objectiu del festival, a part de programar pel·lícules, de programar curtmetratges i de fer altres activitats, passa per molts projectes. Entre altres coses, per exemple, aquest any passat hem iniciat un projecte educatiu que ha arribat a 2.500 alumnes de tota la comarca d'Urgell, i l'any vinent es multiplicarà a la comarca del Urgell, es multiplicarà a la comarca de la Segarra i sobretot a la comarca del Pallars Sobirà, Pallars Jussà. És a dir, el que volem és que el projecte sigui un projecte de territori, que arribi al territori, que s'hi quedi i que tingui repercussió en els alumnes. I, per exemple, aquest projecte educatiu del festival, això ha arribat a 2.500 alumnes, hem fet 3 tallers i, per exemple, l'Institut Pedrolo de Targa, que ha participat, ha guanyat 3 beques pels seus alumnes per participar al Cinebase de l'Escac d'estiu. Per nosaltres és un orgull. A part d'això, programem exposicions. Aquest any passat vam començar a ser festival, vam passar de mostra a festival i omplim la programació de llargmetratges internacionals. L'any passat en van ser 12, aquest any en són 20. Per primera vegada programarem 9 llargmetratges de directors poc coneguts, és a dir, amb pressupost low budget. També en aquest sentit donem suport a la creativitat i a la creació de forma internacional i sobretot perquè, responent a la teva pregunta, per què necessitem aquest finançament en aquest moment, doncs és per tots aquests canvis, per tots aquests canvis en el projecte que fan que tinguem molt més projectes dins del projecte general, subprojectes, subbranques, que ens obliguen a buscar suports externs. Aquest any, per exemple, hem començat a fer una campanya de comunicació amb una agència externa que per nosaltres
és un pressupost de 2.400 euros, que és pocs diners, però suposa moltíssims diners, no? Perquè tenim un pressupost molt baixet. Igual que l'Oriol, jo vinc de la producció televisiva i cinematogràfica, i sabem el que costa produir coses. No? Com deia la Laia, a més, el territori és complicat de que el cinema pervisqui. Nosaltres, el David, que és allà, i el Pere, que no ha pogut venir, formem part de l'exhibició cinematogràfica de Lleida. A Lleida, com ha dit el Lluís també, som un territori molt extens, amb molt poca densitat de població, i a la gent li costen els llocs, és molt complicat. I llavors l'única solució que tenim és portar el lloc a la gent, diguéssim, portar l'activitat a la gent. I és el que fem. Fem cinema fresca, muntem pantalles, els hi portem els curtmetratges a les escoles, els hi portem els tallers de les escoles. Per tant, és un projecte que requereix molt d'esforç, molt de diner, i avui en dia l'estem donant a terme amb subvencions, amb aportacions particulars però molt petitetes, i llavors per això necessitem. Què donaria, a més, el projecte a les empreses que s'hi volguessin involucrar? Doncs donaria el fet de poder participar, per exemple, poder entrar a les escoles, que és complicat entrar-hi, poder entrar a l'educació des d'un punt de vista dels valors, que és molt important. La resposta dels alumnes i dels infants en aquest projecte ha sigut espectacular, i la resposta dels CRD, dels CRPs, dels serveis educatius, ha sigut multiplicar la demanda per l'any vinent, i no sabem com ho farem, perquè tenim molta feina, però és això, és involucrar les empreses amb la difusió de cultura en un espai en el que és complicat accedir a la cultura, perquè és molt extens i amb poca cultura a prop, cinematogràfica sobretot,